Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts al nou Infopodcast. Avui, dimarts 20 d'agost, venim a parlar d'esport, i és que els equips de la comarca d'Osona van tornant a la feina després de les vacances. Pel que fa a l'hoquei, de fet, el Vic ha estat el primer en tornar-hi. L'Infopodcast del 9-9. El conjunt de Ramo Pardo va fer el primer entrenament dijous. 74 dies després d'haver aconseguit l'ascens a l'hoquei Lliga, els jugadors del Vic Hoquei Club es van tornar a posar els patins per preparar el retorn a la màxima categoria de l'hoquei estatal 3 anys després d'haver baixat a l'hoquei Plata. De fet, va ser una primera presa de contacte que va tenir 4 novetats. Sí, es tracta dels 4 fitxatges que ha fet el conjunt biguetà per a la temporada 2024-25. Els biguetans mantenen el bloc que va aconseguir l'ascens el curs passat, però s'han reforçat amb 4 jugadors amb experiència a la categoria i de 4 cares molt conegudes en l'hoquei català i estatal. Es tracta d'Albert Benito, Víctor Crespo i el porter Xavier Puigbí, tots 3 provinents del Taradell, i Duri Vives, del Vendrell, jugadors que, segons el tècnic biguetà, han de portar un plus de qualitat a l'equip. Clar, i a tot això, nova temporada també signifiquen nous reptes i s'han planejat nous objectius per aquest retorn. Ramon Pardo té clar que l'objectiu principal és salvar la categoria, però deixa clar que el Vic Hoquei Club sortirà a competir cada partit. El tècnic comenta que hi haurà equips més difícils, ja sigui per pressupost o per qualitat, però per ganes i il·lusió diu que no ens guanyarà ningú. Una pretemporada marcada per diferents partits amistosos, però sobretot per la 20a Lliga Catalana, en què destaca ja un primer derbi osonenc entre Vic i Voltregà. Els altres rivals del grup D, on hi ha els osonencs, seran el Calafell i el Vilafranca. El 28 i 29 de setembre es farà la fase final al Vendrell. Només hi prendran part els primers classificats de cada grup. I avui, on anem? I acabem, com sempre, amb una recomanació cultural per avui, amb Laia Miralpeix. Cap a on ens portes avui? Doncs, com a taradellenca i esportista, avui us recomano la cronoesclada al dipòsit de Can Costa de Taradell. A partir de 6:45 de la tarda es buscarà el participant més ràpid en completar un petit circuit que es fa pels jardins de Can Costa i de pujar els 108 graons que hi ha fins al capdamunt del dipòsit d'aigua. Doncs déu-n'hi-do, serà una tarda per suar, de ben segur. Laia, moltes gràcies. Nosaltres, a vosaltres, us diem adeu i tornem demà. Això serà amb un nou Infopodcast i, a més, per fer una ullada a l'actualitat més propera. Fins a llavors, que acabeu de passar un molt bon dimarts. Gràcies per la confiança i que vagi bé. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.